Esa señora Luisa Puerto, que no sé si será familia mía o qué será, me dice, habla en español y no en catalán, que se entienda. Y ya que tú tienes de catalán lo mismo que yo. Señora, jo no sé el que tindrà vostè de catalana o què, però jo no tinc res. Jo sóc de València i sóc de Benifaió. Per tant, vaig a continuar el programa parlant en valencià. I qui no m'entenga, estem treballant en posar subtítols al programa, així que continuem. Aquí tenim el nostre amic Cosme, que està fent la tècnica índia. Tècnica índia, direu, quina tècnica és això? Doncs bé, està ficant els palets, rectes de prèssia, en forma de tenda, ¿no? En forma de tenda, en forma... Se crea, entra aire per baix, regolfa i ja li dona una tècnica per cuinar impressionant. L'avantatge que té pintar ara Sergio és que com no té moño, pues així Sergio ja estaria pintat. Per fer algo diferent he decidit pintar a Ivan també, no? Mira, este pareix més Ivan perquè este ho és més redonet, saps? Este ho és més redonet, pintem així els ullets, així cada un la imaginació i l'art que tinga. Ahí va Ivan. Lo que passa a Ivan, li vaig a pintar un poc la barba, perquè ell té barba. Molt bon vespre, benifallorquins, benifallorquines i gent de totes les pedanies de Benifaió que sabem que mireu el programa tots els dies, s'esteu fent una audiència fiel, gent d'Almussafes, gent de Sollana i gent d'Alginet, sabem que ens esteu mirant i escoltant. Benvinguts al quint programa de Benifallorc 40 anys. Avui ha estat un dia trist, ha estat un dia que no n'hi ha sol, però el programa continua perquè com estem dins de casa no tenim ningún problema en agarrar el cotxe i banyar-nos antes de pujar a d'ell. Presentem els col·laboradors que recordeu que no cobren ni un duro per fer este programa. Ells són Sergio Terrés, Cristian Rivera, Josep Oroval i Jordi Chulví. Bona vespre, Ivan. Bona vespre, cavallers. Bona vespre. Com has dit? Com has dit, Ivan, que no cobràvem? Que no aneu a cobrar, no? No a cobrar lo mateix que jo, res. I jo així cedint equipos i cedint equipos i cedint tot i no vaig veure un duro tampoc. Tampoc? No, a veure, algun acord podem aplegar una volta acabe la quarantena i el confinament. Vale. Entonces, Que siga una paelleta en el bar César o algo, ¿no? Te'ls tiraràs. Algo podrem arreglar, algo podrem traure de trellat, d'estar així tots els dies gravant i fent el programa i traient contingut d'internet. Però això a la gent no li importa, no li interessa, així que anem a començar les seccions rapidet. I avui, per primera volta, en els 5 programes que portem, tenim una secció d'una persona que no se l'hem esperat, i ell és Jordi Chulví. Bueno, més de secció, avui volia llançar-vos una coseta, va ser molt ràpid, perquè és un poc un aprenentatge, no? Este programa cada dia se va aprenent, anem aprenent coses a l'hora de fer-lo i tal, entonces vaig a contextualitzar una cosa que volíeu fer i vos vaig a ensenyar un exemple de que el que volíeu fer igual és perillós fer-ho, ¿vale? I comente, recordeu en les primeres entrevistes, en les primeres reunions del programa i tal, que vosaltres el que volíeu era agarrar el mòbil i tocar per telèfon a algú i dir, pues anem a tocar-li a no sé qui, o anem a tocar a no sé quantos de sorpresa a veure què passa, no? Recordeu més o menys el que volíeu fer? Sí que volíem fer-ho, Que no n'hi haguera guió. Anar a lo que mos donara la gana ja. Exacte. I jo sempre vos insistia de que té que estar tot preparaet i té que estar tot mastegat i tal, ¿vale? Per què? Perquè si no te pots endur sorpreses, com la que vos vaig a posar. Tu el que no pots agarrar és el telèfon, tocar-li per telèfon a algú en directe que vols parlar en ell perquè no saps el que te vas a trobar a l'altra banda del telèfon. Entonces, el audio que vos vaig a posar, ho escoltareu, és d'un programa de Radio Fórmula, ja té molts anys este àudio, té pinta de ser d'esta zona, ¿vale? De per ací, de la Ribera o d'on siga, ¿vale? I veureu que l'home del programa vol parlar en una persona. I passa una cosa que la veritat és que no s'esperava. Així que millor que ho sentiu. I anem a veure si parlem amb Marta.
Anem parlant amb Marta. El tio està ahí esperant, a veure per on venen els tirs. Ojo a la contestació, Atención al cliente Carrefour Alcira, buenos días. Hola, ¿está Marta? ¿Cómo? ¿Está Marta? Se la está comiendo a un cliente en estos momentos. ¿Qué? Que se la está comiendo a un cliente en estos momentos. Perdone, ¿cómo dice? ¿Antonio? ¿Cómo? Eres Antonio, ¿no? No. A veure, estic un poquet a quadros. No soy Antonio. Perdone, ¿no es Antonio? No soy Antonio, no. Discúlpeme, pensaba que era un compañero de... Oiga. ¿Me escucha? Por favor, buenos días, ¿me escucha? Sí, por favor, se puede poner Marta. Le pido disculpas un momento, por favor. Bueno, ja heu vist quin és el problema, vale, de que tu toques per telèfon i que no estiga preparat i passe el que ha passat. Entonces, jo vos vull avisar de que aquestes coses n'hi ha que preparar-les perquè si no pot passar això. I m'agradaria puntualitzar, l'última cosa que puntualitze, de que la veu d'una persona és la que representa la cara d'una persona. Vosaltres no s'heu fijat quan el tio pregunta si és Antonio o no és Antonio? Sentiu altra vegada este moment i s'imagineu la cara de la persona. És, igual que diuen que la cara és l'espejo de l'alma, pues així la veu és el reflexe de la cara del xoto. Perdone, ¿no es Antonio? No soy Antonio, no. Discúlpeme, pensaba que era un compañero de... Podeu veure com se li fa hasta la boca pastosa i com el tio se li canvia la cara. Jo crec que soles en l'àudio se pot apreciar com ell se va fent xicotet i al final ja quasi ni el sents. Disculpe. Se va amagant, I si no sap on s'ha clavat? Vull dir, toca al Carrefour d'Alcira per preguntar per Marta i no t'esperes la resposta. Entonces, per això és el que jo vos dic, que les coses n'hi ha que preparar-les perquè si no te pots endur un susto com este. I després d'estar a recomanació ja vos deixa que feu el programa. Vale. Jo vull dir a la gent que està mirant-nos que la secció de Jordi l'ha volgut fer ell i no mos l'ha volgut dir el que anava a fer. No sabíeu de... I serà aixina. Quan se m'ocorrisca una, jo la soltaré i no vos pense dir de què va ni res. I ja veuré per on ix. No sabíem de l'existència ni de Marta, que estava en la trastienda, ni d'Antonio, que suposadament serà, pues, com ha dit aquell, un companyer de Marta. Digues, Cristian. Jo tinc una pregunta, no, una observació. Jo crec que Marta estava també pintant uns ous de Pasqua. Pintant els ous, no? Vols dir? Però amagar de la gent, perquè treballa en un lloc públic on hi ha molta gent i estaven un client ajudant-lo a elegir els bons ous de Pasqua. Passem a les seccions d'avui i ja prou de Marta, perquè se mos en va de les mans. Recordeu, el programa text en blanc, light i transparent. Correcte. Segona secció d'avui, la primera era de Jordi, la segona secció ve de la mà de Cristian Rivera. Cristian, un segon. Jo, antes de que comences a parlar-nos de la teua secció, voldria fer un apunt de lo que mos feres ahir, de lo que mos mostrares ahir. Volia dir-vos que la família Rivera Palop, en sa casa, quan Cristian mos va ensenyar ahir el vídeo de com agarrava ixos ous de la nevera, molta gent no es va donar compte, la veritat és que jo sóc un d'ells. Del programa es donaran compte dos persones, entre elles Cristian. Per favor, Jordi, pots ficar-nos el vídeo?
Ahí veieu com Cristian Bueno, entra ja a la estem, cuina. ja estem així en la cuina, el lloc per excel·lència de la Va quarantena. obrir la nevera. En trobarem ahí. I stop, perquè fijeu-vos. Ahí. Té la mantequilla, per si li entra la gana a mitjanit, té una dotzena d'ous, però també té una dotzena de rotllos de paper en la nevera perquè ja no sap on ficar-los. No sap on ficar-los, senyores. Cristian, ¿creus que el paper de váter se conserva millor en la nevera? Clar, No se fa molt. jo estic fent investigacions i experiments i perquè me dure més, perquè després això no raspe, perquè després si està molt, que estigui fresquet i que siga més òptim, bàsicament. Clar. Perquè faci un poc moll. Si ficarem a bullir en una rameta de menta, seria paper mentolado? T'ho Ho deixem imagina't? ahí. Ja contestarem. Ja. No, Ivan, t'ho imagina't el moment... Segurament que li contesta, però ningú li ha contestat. Tio, no me deixeu així ahí. No s'ha enfadat. Espera, Jordi, corte, anem a tornar a fer la pregunta. Sí, no, és que se n'ha anat Cristian. Sí, Cristian. No, però jo me n'anà voluntàriament. O sigui, Anava a cara de puta mare, vull dir, era xorrat. jo havia deixat ahir un d'això perquè no m'ha fet ni puta gràcia. Anava a crear el vacío y después yo continuaba la sección de Cristian. Ivan, tu imagina't el moment en què te torques lo que ves ahí entre el cul, ¿no? Después de ficarlos en menta y ve un bufi d'aire. ¡Taborrones! Claro, ¡Taborrones! Notes la frescor. Licor del polo, ¿eh? Notes la frescor. Bueno, licor del culo sería. El llamado beso de Poseidón. Acaricia. Legaltes. Bueno, passem ara sí al contingut de la secció de Cristian Rivera. Cristian, ja? Dispara. La Cristian, meva... has vingut dormint, tio. Has vingut dormint. La meva capçalera ha entrat o no m'ha donat compte. Sí, ja estem dins la teva secció, Cristian. Vale. Quin Mira, programa avui estàs avui. dormint, tio. M'alçar de la siesta parters. És el quin programa. Jo, clar, va. Què te ves? Anem al retras, mos oferem igual que és de Sollana, si viu no l'he xat. Va, anem a lo que anem. Jo ara us he fet un xicot de recopilatori, no? Perquè m'ha donat compte que en el nostre poble, Benifaió, tot és massa bo. O sigui, la gent és molt pacifista, és molt empàtica, sempre t'ajuda en el que necessites. Si tens alguna pregunta la poses per Facebook, en seguida la gent t'ajuda, ningú te diu se clava en tu. Lo de les crítiques així pareix que no existisca, no? Sí, som un poble que coopera en el veí. Jo m'arriesgaria a dir que jo mai he vist una discussió en Facebook. No. I per això hem volgut suscitar un poquet el debat, un poquet la crítica sana, sempre, de buscar-li un poquet l'humor a aquesta crítica. Ara vos ho ensenyo i ho entendreu millor, ¿vale? Anem primer en el primer tuit, per favor. Ahí tenim, pare comunionero. Ahí va. Diu, he pintat ja 4 voltes el saló de casa per a la comunió del meu fill. O ens deixen eixir o em tornaré loco. Home, jo patís en ell perquè l'altre dia estava jo sentint així sorolls en ma casa i me'n puig a la terrassa i era mon pare que anava a pintar la terrassa. I me diu, lo millor de tot és que vaig i me diu, no, que anem a pintar. I dic, espera't, anem? Tu i qui més, eh? El teu desfici no és el meu, eh? Exacte. Cada un en el seu desfici capalle. Cristian, ahí tindries que haver-li dit, jo no t'he obligat a pintar els ous en mi. Cada un lo seu. De veres. I bueno, i cada un porta el desfici. Este pare comunionero, bueno, esperem a veure, si pinta 5 voltes el saló de sa casa, pues que mos passe un vídeo i mos faci un vídeo tutorial a veure si podem traure algo A veure clar.
d'eixa vena artística que l'hagi d'eixe pare comunionero de pintar 4 voltes el saló per la comunió del seu fill, que no sabem si aplegarà un guany o serà l'any que ve, serà una montona de xiquets ahí fent el Via Crucis ixe, que n'hi haurà 200 i la mare. El corpus. Passem al següent, per favor. L'indigne de turno, tots el coneguem, no? Diu, se sap si l'Ajuntament té la factura dels torradors nous i ens poden tornar els diners? Total, a este pas no els gastarem ni per assentar-se. És a dir... Així, Cristian, tens que fer un apunt, perquè així ens escolta molta gent de fora, veïns de Benifaió, gent del Musafes i gent del Xinet. Volia dir-los que el nostre Ajuntament ha fet uns torradors mel, ha fet uns torradors allà per la Sau, nous, que els han fet, els han pujat les fotos a Facebook, però no els han pogut estrenar. Per què no els han pogut estrenar, Cristian? Per què no? Perquè ha vingut la quarantena esta i així mos han obligat a fer la torrada dins de casa. Perquè ha vingut la quarantena i això no és igual que la muntanya. Si tu no vas als torradors, els torradors no van a vindre a tu. Claro. També jo volia fer una proposta, no? Veurem si fem un escrit o alguna cosa a l'Ajuntament sobre ara quan acabe tot això, si acaba algun dia, anar a fer una festa allí en els torradors, a inaugurar, però en cinteta i tota esta cinteta que tallen ahí, xep. Cinteta roja, no? És una indirecta pa que hi va música, Cristian? També, i van podria punxar-se algo i fer festeta ahí. Clar que sí, de gratis, de baix, tot per al poble, col·laboració per al poble i ja parlarem. Tu no has dit que nosaltres treballem. Ja parlarem d'això, Bueno, Cristian, espera't un poquet i la teva secció anem a deixar-la així perquè se m'ho està tirant del temps damunt i n'ha que fer moltes més seccions. Ara anem a passar a la secció que avui ve forta i en pes de Sergio Terrés. Sergio, ara sí, la teua secció preferida. Avui estàs a meitat programa. Sí, avui ja ve que ja no aneu deixant-me dels últims. Això m'alegra, me reconforta. Ni dels últims ni dels primers, perquè com sabem, la gent, si te fiquem el primer, se'n van a pel picoteo i tornen quan ja s'acaba la teva secció. Exacte. Pues avui porta una altra entrevista. Porta una entrevista a un jove de Benifaió, perquè els joves són el futur i tenim que saber com pensen. Perquè el dia de demà que ens van a traure les castanyes del foc són la joventut. Perquè si és que ens pagaran la jubilació a nosaltres. Exacte, ja m'ha agarrat, han buscat un jovenet que és gracioset, que juga a futbol, que és de l'Arturo Mas, ell és fallero, entre altres moltes coses que és ell. Si no sabeu qui és el gran Pau Estarelles. I esta és l'entrevista... Fill de Juan Pablo, Fill de Juan Pablo. Un reconegut en Benifaió. Perquè si n'han reconegut en cada falla, pues ell podria ser un de la seva falla. Exacte, i un xiquet que ve apuntant fort, ve apuntant maneres. Vols dir que l'any que ve poden tindre-lo així en el programa també, Sergio? Podria ser, sense... Vols dir que l'any que ve tot anarem a tindre confinament? No, se pot tenir confinament a ningú que li passe, a ningú que li passe. Bueno, va, no mos enrotllem més i això és el que mos ha dit Pau Estàs de com està vigent ell la quarantena. Bueno, Pau, molt bona vesprada. Com estàs? Conta'm un poquet, com te trobes? Bona vesprada. Ahí bé, així estem, en casa. En casa, confinat, no? Jo sé que tu tenies ganes ja de participar un poquet en Benifaió, jo sé que a tu te mola el cachondeo i te molen aquestes cosetes, i han dit, anem a fer-li una entrevista a algun adolescent que ens conta un poquet com és viure la quarantena des del vostre punt de vista dia a dia, perquè tu ni més ni menys que vius en 2 germans en casa. Com dueu això el dia a dia? Discutiu més, discutiu menys, o monteu bé, o com està l'assumpte? Pues mira, Sergio, si te dic la veritat, això és un desastre. Això és un desastre perquè entre que jo, ma mare no para de dir, m'olvido que un pavo damunt que flipes. El meu germà que està tot el dia en contra meua, i la meva germana, bueno, depèn del dia. Pues passem el dia discutint, i si no és per una cosa que per l'altra, i la majoria de vegades per tonteries. Però bueno, se pot aguantar. Se pot aguantar, no? A mi, jo suposo que ara d'escola i això pues, també tindreu faeneta per fer i tot. Sí, bueno, ara que estem en Pasqua no mos han posat res. Però sí, de normal me desperten i faig per matí les classes que n'ha que fer i els deures que mos posen. Molt bé, i
y de este temps que estàs en quarantena, què és el que més tires de menys? L'anar a classe, veure els amics, l'anar a entrenar, que tu jugues a futbol també? Pues lo que més tiro de menys és els dissabtes anar a veure el Benifaió jugar per les vesprades, així amb els amics, Molt bona, i molt anar a bona. entrenar. Pues sí. Home, en casa sempre se pot entrenar un poquet, també, Però, jo, si te dic la veritat, Entrenar físic no mola tant. que va, vaig baixar un dia a l'almacén, va fer 4 coses i dic, ja, prou. I des d'ahir res. I des d'ahir ja prou, has penjat tu i les deportives i dius, ja, quan vinga el futbol, tornaré. I bueno, quan deixes al carrer, què és el primer que faràs? Què és el que penses que dius? Només s'acaba la quarantena, que me deixen així, me'n vaig de cap a fer això. Primer que tot a veure els meus abuelos. Molt bé, I després ja me'n vaig amb els amics. pues molt bé, molt ben dit. I respecte de lo que m'has dit antes, de què és el que fas en casa i tot, m'han arribat unes imatges que això no m'ho has comentat. Anem a veure-les i ara me dius a veure això, que això no m'has dit res. Veiem així una tela de fallera, veiem així algú d'esquenes. Ha cantat, pues te fa una traça per saludar també, Mira, i te meneches bé. Però damunt desfilant per el carrer també i tot, amunt i avall. Home, clar. Ja que ho fem ben bé, no? Mare meva, tio, això no mos ho has comentat. Conta-mos un poquet per què t'has disfressat tu de fallera. Per què t'has vestit tu de fallera? Perquè suposo que serà el traje de la teva germana, no? Sí. I perquè ja ha passat un mes de falles, vull dir, si haver sigut fa un mes, potser encara ho entenc, però què és que t'és més complejo, de que siguen falles o és per el fet de vestir-te de dona ja? Dius, me tinc que vestir de dona com siga. És per complejo de falles, perquè t'explico jo que este vídeo el van gravar el dia de l'ofrenda. Perquè a mi m'acaba de dinar i jo estava molt avorrit, perquè, clar, estem així confinats i jo no tinc molta feina. I dic, hòstia, i si m'he vist de fallera avui, que és el dia de l'ofrenda? I li vaig dir a ma mare i me va dir, ai, si tu vols, i si la pujàrem dalt... Si tu vols, que anem a fer? I si m'insistixes... Molt bé, Pau. Pues bé està. Mos alegrem de parlar amb tu. Esperem que te vagi agradar l'entrevista i au, esperem que mos vegan pronte. Esperem el camp de futbol. Vale? Vinga. Vale. Un abraç, cuida, Pau. Un abraç, adeu, igualment. Au. Molt bona entrevista, L'entrevista la fa en pijama, però per així al carrer se fica el traje de fallera. Per què? Perquè te va veure la gent. Va veure la gent. A mi el que m'ha agradat és la part on nombra a sa mare, que sa mare li diu, ai, si m'ho haguessis de fill, què vaig a dir-te? Això és el que falta en este poble, que deixeu a la gent disfrutar. Vergonya no hi ha res. Tu pos el teu fill que és fallera, si ell està a gust, que es visca de fallera, la gent riurà i ell s'ho passarà bé. Vergonya poc, senyores. I hasta així... A mi sempre m'han dit, la vergonya cria ronya. T'ha raó. Ja s'acaba la secció de Ja acaba Sergio, perquè sí, anava a dir hasta així la secció de Sergio Terrés i hasta així el programa d'avui. Josep, lo siento mucho, la vida es así, no la he inventado yo. La teua secció tindrà que esperar a demà i la ficarem la primera palabrita. Vaig acabar el programa dient un refran perquè sí, perquè les 2 últimes setmanes que queden vaig a dir un refran cada dia. I el refran d'avui diu: Santa Rita, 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 estat en casa, quietecita. Benifaiorquins, benifaiorquines, gent del voltant. Fins demà.